Jo simplement dono la paraula a la Neus Real i desaparec. La Neus, com sabeu, és professora a la Universitat de Barcelona, ha publicat, ha exercit la crítica literària en diverses revistes, com Els Marges, Serra d'Or, L'Avenç. És autora de moltes publicacions, recordem sobretot els estudis sobre dona i literatura a la Catalunya de preguerra, sobre Aurora Bertrana, per exemple, i a més, i també en el relleu d'en Xavier Pla, actualment forma part del jurat del Premi Òmnium, per tant és una persona poderosa. I us deixo amb ell, moltes gràcies. Poderosa no. Moltes gràcies, Raül. Jo he preparat una presentació en PowerPoint, tinc un text escrit de 20 pàgines perquè el convit de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana em va fer molta il·lusió, però era un convit enverinat. Perquè a mi em van fer un encàrrec molt específic, que és el de fer una panoràmica dels llibres de crítica. Sí? I jo, com a persona obedient i historiadora de la literatura que sóc, i és una posició que he de manifestar de bon començament, doncs m'hi vaig posar i mitja hora no dona per res. Llavors el que he fet és un text que parla molt més dels llibres que bàsicament esmentaré, perquè jo he fet això, he plantejat una intervenció que intenta respondre aquesta pregunta també sense cap mena de dogmatisme ni d'intenció de veritats absolutes, de l'actualitat a la permanència, una aproximació als llibres de crítica literària, perquè entenc que és un tema que ha sortit abans, no? Que quan es passa de la immediatesa de la ressenya setmanal, com l'ara i aquí, a l'edició, hi ha un canvi interessant, i en aquest canvi és on em centraré. Faré una proposta que és altament qüestionable, perquè me n'havia de sortir d'alguna manera, i he tirat per la via, no sé si fàcil, però ara ho veureu, d'acord? Aleshores, abans de començar he d'explicar quin és el plantejament i quin corpus he delimitat per parlar de la crítica i els llibres, sobretot dels llibres en què la crítica es publica, la crítica catalana, sí? Aleshores, per què he de començar per aquí? Doncs perquè quan vaig començar a remenar resulta que les fronteres entre la crítica literària, l'assaig, la història de la literatura, la teoria de la literatura, la reflexió sobre qüestions literàries són molt difuses. Hi ha molts espais d'intersecció, molts espais de sobreposició, i per tant, si algun dia, on ets, Àlex Groc, fem una història de la crítica catalana, que és un tema que tenim pendent, tot això s'haurà de considerar d'entrada i s'haurà de pensar de què parlem i de què no parlem. Jo, quan he pensat de què parlo i de què no parlo, doncs he tirat per un concepte molt restringit de crítica, i aleshores us dic que la presentació té bastant de text, no sé si el veieu bé, parteix el text d'una citació de la Rodoreda, d'una carta que li escriu el Joan Sales, on te li diu que bàsicament en el món literari de Barna i segurament en el món social encara més, hi fa falta aquella criatura que deia el rei va despullat i potser no farien tant els gegants. No? I això li diuen els Sales, perquè els Sales li està dient que tot el que es fa està molt bé, i ella li diu, home, potser que no sempre, no? I després he triat, tenim la Rodoreda i tenim el Joan Triadú, que a mi em sembla que és un dels crítics, com esmentava fa un moment el Xavier Pla, que durant la postguerra va fer una feina encomiable i que forma part de la nostra tradició, i ell l'any 81 va participar en una trobada a Tarragona amb motiu de l'edició d'un dels volums del Breviari Crític del Manuel de Montoliu, que justament es deia, era la taula rodona crítica literària avui, això l'any 88, d'aquestes qüestions ja se'n parlava, i en un moment determinat diu, hi ha una certa tradició crítica, però no sempre és fàcil, perquè l'accés als textos tampoc no ho és. I això té a veure amb el que deia la Tina abans, i la Tina i el Manel deien això, la immediatesa, el VilaWeb. El VilaWeb ara existeix, però potser d'aquí 10 anys internet fa fluf, desapareix, i on està tot això? Tina, recull les teves ressenyes, on estàs?
els llibres de crítica és on hem de tindre i tenen aquesta funció, d'acord? Des del meu punt de vista. Aleshores, jo he agafat la rodoreda, no? Aquesta idea de dir les veritats, no? Sobre els llibres i la literatura catalana, i m'he agafat el concepte restringit de crítica per triar un corpus abastable que havia d'acotar, no? I llavors, parteixo de la idea que la crítica és, i ho teniu aquí escrit, la valoració sincera, el tema de l'honestedat sortia abans, no? I dels conflictes, a vegades, que l'honestedat comporta, la valoració sincera de la producció coetània que, en l'àmbit de la literatura i a partir d'una lectura acurada, d'això també se'n parlava ara, no s'hi val a dir les quatre bajanades que passen pel cap, duen a terme els professionals que se n'ocupen, un altre tema, les 15.000 pessetes dels anys 90, en pro del sistema literari mitjançant fonamentalment el comentari de llibres, perquè hi ha molts assajos sobre autors que toquen qüestions més generals, no? Des d'aquesta comprensió de la crítica literària, per mi la crítica és un dels quatre pilars de la institució literària, al costat de la creació, de l'edició i del públic, per tant, dels autors, de les infraestructures i dels lectors. Però hi ha d'haver els crítics també. Per què? Perquè per mi, com a historiadora de la literatura que sóc i deixeble del Jordi Castellanos, que quedi clar, deixeble del Joaquim Moles, perquè no hi hagi equívocs, podem discrepar molt cordialment, jo dic des d'on parlo, no? Des de quina tradició crítica també parlo. No? La crítica té tres funcions. Orientar els lectors, és a dir, ajudar-los a decidir què llegeixen i què no, no? Tina, quan comentaves, m'impressiona que algú em digui m'he comprat aquest llibre perquè tu m'has dit que val la pena. Quants llibres es publiquen a l'any? Quants en podem llegir? És una funció necessària, orientar els lectors, però també incidir positivament en l'obra dels autors. Em penso que era en Manel, que no sé si hi és o ja ha marxat, que deia que té un diàleg moltes vegades constructiu amb autors, perquè no sempre els diu que ho fan tot molt bé, però en canvi això els ajuda, no? En la seva pròpia tasca creativa. Per tant, orientar els lectors, incidir positivament en l'obra dels autors, ajudar-los a escriure millor i a fer millor la seva feina, amb la millor de les voluntats, i regular la dinàmica del mercat. En uns moments en què tenim un mercat tirànic, absolutament mogut des del meu punt de vista, i també podem discrepar cordialment, bàsicament pels interessos comercials, i que això, ho deia la Tina també, un llibre del maig al desembre és vell. Per això de l'actualitat a la permanència, amb interrogant, en un moment en què els llibres es descataloguen rapidíssimament moltes vegades, o històricament s'han cremat els llibres. No sé si són tan permanents, però en tot cas tenen un valor, com veurem, interessant. Llavors, remenant llibres d'aquests de crítics de referència, el Vicenç Pagès Jordà, l'enyorat Vicenç Pagès, a un llibre preciós que no entra dins d'aquesta, no, definició de crítica, però que és una meravella, que es diu Un tramvia anomenat text, hi ha un moment que diu, també ho havia dit el Joan Fuster i ho ha dit altra gent, que des d'aquesta perspectiva que jo enfoco, la crítica és un gènere eminentment periodístic, d'entrada, perquè per poder fer aquestes funcions ha d'estar en contacte amb els lectors. No? Aleshores, des d'aquí tenim un exemple claríssim del vincle directe actualment entre els mitjans de comunicació, que avui en dia abans eren en paper, eren diaris, seminaris i revistes, després van aparèixer els mitjans de comunicació com la ràdio, la televisió, també hi ha espais sobre llibres i darrerament els espais virtuals, blogs, publicacions com VilaWeb o La Lectura, que les llegim en línia i que tenen tanta o més importància que els altres, vull dir que ara tenim molt de camp per córrer, no? L'any 2019 l'Associació Indi Lletres de la Bisbal d'Empordà crea el Premi Llucieta Canyà de Crítica Literària. La Llucieta Canyà, perquè no ho sàpigues, és una autora dels anys 20 i 30 que va publicar un assaig, no?, que va tenir molt de ressò, que es deia l'Etern Femení, i que és un personatge que darrerament ha tingut un cert procés de recuperació, en bona part gràcies a aquesta gent de la Bisbal, i l'any 2019 creen aquest Premi Llucieta Canyà de Crítica Literària, que en les seves quatre edicions, ara al desembre vindrà la cinquena, ha premiat tres ressenyes
i un comentari sobre la traducció de Proust a càrrec de la Valèria Ballart, de la Eva Vázquez. Teniu aquí els quatre imatges dels textos premiats. El primer és del Pere Antoni Pons, un díptic sobre l'edat, sobre la traducció d'una obra del Conrad. Després va venir aquest article de l'Eva Vázquez, L'ombra de Proust. Després va venir la Marina Porres amb la ressenya Nena, Sally Rooney diu que ens casem, que es va publicar el 18, ara no recordo i no ho veig, ho tinc tot escrit, però ja he deixat els papers en cartó i ja no sé, a veure, en fi, és igual, està aquí posat, i jo no sé, no ho vaig llegir. Sí, el tribú es diu. I després el Joan Bordeus és l'últim que està premiat amb una ressenya a Núvol. Llavors, tenim un premi de crítica específic que ens està parlant de la importància de la ressenya, del comentari específic de llibres, no?, en la tasca del crític, que és una cosa que també abans sortia, no?, quan el Raül preguntava com trieu els llibres, no?, que ressenyeu en el Manel i la Tina. De fet, el Miquel Pairolí, en aquest llibre també molt interessant, que tampoc no poso dins de la panoràmica que he fet, que es diu Exploracions, justament destaca el caràcter clau del comentari de llibres o la ressenya, no?, en la tasca del crític. Per tant, què vol dir això? Vol dir que bàsicament parlaré de llibres que recullen comentaris de llibres, sí? Per fer la meva panoràmica, perquè al final el que he fet és una classificació il·lustrada, que em dic, una classificació general amb unes mostres, perquè després cadascú, sense entrar en valoracions, perquè vull fer la panoràmica, mostrar-la i ja està. Llavors, què passa? En el pas dels mitjans de comunicació al mitjà editorial sempre hi ha un procés de transmediació, és a dir, un canvi de mitjà que implica transformacions, sí? Més o menys visibles. Poden ser transformacions estrictament formals, però sempre hi ha una estructuració, no?, una reflexió sobre com endreçar aquell material i, per tant, per això teniu dos més a la transmediació. Hi ha un pas molt clar d'un mitjà, que seria un mitjà periodístic en termes generals, a un mitjà editorial, a un llibre, un objecte, no?, editat, i la transformació va des dels mínims fins als màxims. Això ho veurem amb els exemples. Aquí teniu algunes capçaleres, no?, la Renaixença, la Publicitat, Mirador, l'Amic de les Arts, no?, des de finals dels 19, des del 19 fins a finals del 19 fins als anys 30, i algunes capçaleres més actuals, la revista Els Marges, El Temps, que sortia abans, no?, Avui, que el diari Avui, que ha després absorbit i avui dia tenim El Punt Avui, Caràcter, Serra d'Or, El País, a sota teniu la revista de Girona, Núvol, El Punt Avui, infinitat de mitjans que quan la crítica que s'ha publicat originalment en aquestes plataformes passa a llibre, en aquest procés, des del meu punt de vista, es passa de la frescor de l'actualitat o d'aquella immediatesa que sortia abans a un cert apaivagament que dona aquesta permanència vehiculada per l'objecte llibre, no?, que seria en principi una cosa més sòlida, més tangible i més fàcilment localitzable, perquè si no es recull en llibre, i aprofito, igual que la Tina abans feia una recomanació, crítics que recolliu els vostres textos en llibre, doneu la procedència dels textos, sisplau, perquè després venim els historiadors i necessitem comparar, i si no tenim les referències ens tornem micos buidant la premsa, però bueno, ja és una feina que fem de gust, no? En fi, aleshores, en aquest apaivagament, per què parlo d'apaivagament? Perquè normalment hi ha una reflexió que reverteix en una ordenació, a vegades en una reelaboració, a vegades fins i tot en una fusió de diverses ressenyes en un nou text que acaba prenent una forma molt diversa, no? En tot cas, es passa del caràcter efímer, no? Allò s'ha publicat tal dia i si ho has llegit al diari ho has llegit i si t'ho has perdut, no?
i la dispersió hemerogràfica o arxivística, perquè i sort en tenim de si es conserven els diaris, les revistes i els setmanaris en algun lloc, com Cal Ardiaca, que és un espai que els que ens hi hem passejat sabem que és un tresor poder recuperar, no, els materials. Però què passa amb els digitals, per exemple? Què passa amb els digitals? És tota una reflexió per fer. L'objecte cultural literalment més sòlid, físicament més sòlid i potencialment més durador, esperem o no ho sabem, no? Una de les coses que passen és que normalment quan es recullen les ressenyes o els comentaris de llibres també s'ajunten amb altres materials. Es poden ajuntar amb pròlegs, amb conferències, amb assajos, amb textos inèdits. I la idea és, justament com explicava l'Àlex Broc al seminari de l'any passat, no? Treballar el futur, és a dir, recollint tot allò que ens explicarà justament aquesta tradició crítica, Xavier, que tenim i que hauríem de conèixer. No? Aleshores, encara estic amb el plantejament, ja ho veieu. Tot això, n'he derivat una pregunta que és, la pregunta que vull respondre, quina mena de llibres publicats des de 1991, i després explicaré per què, 1991, han vehiculat el pas de l'actualitat periodística a la permanència editorial de la crítica literària catalana, entesa com aquella praxi que fonamentalment, però no només, perquè ja veureu que la realitat sempre supera les classificacions, mitjançant el comentari de llibres, orienta els lectors, ajuda els autors i regula el mercat des dels mitjans de comunicació en el dia a dia de la dinàmica cultural. No? Llavors, un cop tenia la pregunta, dic ara em vaig a buscar els llibres. He fet una cerca a la base de dades de llengua i literatura catalanes Traces, de la Universitat Autònoma de Barcelona, que és una font d'informació magnífica. Per exemple, quan els llibres no donen les referències dels originals, te'n vas a Traces i normalment ho trobes tot. Tots els que trobareu anotats en el text procedeixen d'allà. I després he consultat el nou catàleg col·lectiu de les biblioteques públiques del país, que es diu Atena, i el CQ, que el catàleg col·lectiu de les universitats de Catalunya, més la xarxa en general. Avui dia tenim Sant Google que esteu en el cel, ja ho sabeu, i podem trobar moltes coses. Ara, per exemple, en el catàleg col·lectiu de les biblioteques i en l'Atena, hi ha dues grans caixes on apareixen els llibres de crítica. Un és història i crítica i l'altre és crítica i interpretació. La qual cosa, la crítica apareix al costat de la història i de la interpretació i ja ens està donant aquesta idea de com les fronteres són molt difuses. No? I vaig començant a contestar la pregunta. Això ens dona un corpus, un conjunt de llibres que són diferents, sortia abans també, dels dietaris i els epistolaris, que poden contenir reflexions molt interessants sobre llibres i sobre literatura, però que no són reculls de comentaris de llibres, que és el que jo he decidit triar. Tampoc no són antologies poètiques, narratives, que també tenen a veure amb la tasca crítica, perquè des del moment que tries, selecciones, valores, ordenes, estàs fent una feina d'orientació, no? I d'alguna manera d'estratificació, de valoració, etc. Aquí teniu alguns exemples. Els epistolaris remeto a la Rodoreda i les cartes als Sales, que estan o Albiols, que estan plenes de comentaris. Pel que fa a les antologies tenim L'amor sense casa, no? Poesia LGTBI catalana, antologada pel Sebastià Portell o l'antologia narrativa fantàstica catalana, tot el que vulgueu. No? Reculls d'articles d'opinió com el del Sam Abrams, vendre l'article aquí, també es comenten llibres i es parla molt de literatura, però són articles d'opinió, no són ressenyes. Tina, quan abans deies que t'agrada més parlar d'article, clar, aquí tenim un tema terminològic, no? Que podem entendre que un article pot ser una ressenya i una ressenya pot ser un article, però no ho sé, potser el Pere Ballart amb això no ens pot ajudar més des de la teoria. En fi, tampoc no són aplecs de cursos i conferències. Tenim l'edició recent del curs de literatura catalana contemporània, el Gabriel Ferreter, que és un monument,
però no és un recull de ressenyes, i en canvi ningú pot fer la història de la crítica catalana sense parlar del Gabriel Ferreter, no? Perquè veieu, tot el que deixo fora, de fet la meva classificació parla tant en relació amb el que deixa fora com amb el que, en relació amb el que inclou, d'acord? Tampoc no són assajos a partir de textos publicats, no? Com Una pàtria prestada de la Simona Strave, o assaig de factura nova, com L'autor sense ombra de Jordi Julià, o estudis fonamentats en les metodologies més diverses, el Xavier Plans n'ha esmentat una infinitat, jo n'he posat dos exemples aquí, el llibre de la Cesca Bertrina, l'enyorada també Cesca Bertrina, no? Ens hem de recordar la gent que ens ha deixat, sobre la Víctor Català, encara que discrepem fonamentalment de la seva lectura de la Víctor Català, és igual, però és una possibilitat, com que aquí del que es tracta és de parlar de literatura, i després hi ha els volums de la recent història de la literatura catalana que està dirigint l'Àlex Broc, que actualitza justament tota la feina de recerca que s'ha fet en els darrers 30 anys, no? Més limitacions, o sigui, la meva proposta és molt limitada no només des d'aquest punt de vista, sinó també perquè he mirat només llibres que recullen textos publicats originalment en català. Això vol dir que no he considerat les traduccions de textos estrangers que poden ser molt interessants i que formen part de la història de la nostra crítica, en la mesura que estem rebent també autors del context internacional, i tampoc he considerat llibres d'autors, de crítics catalans publicats en altres llengües, perquè com que avui en dia s'ha de publicar en anglès, etc, etc, doncs tampoc, només textos originals en català. He mirat, com que són pocs exemples, d'esmentar bastanta gent i per tant un o dos llibres màxim de cada crític. Cada crític en té més, en molts casos, d'acord? La classificació, us ho deia abans, és arbitrària. Els exemples no m'hi encaixen, però veureu, des del meu punt de vista, és una classificació útil. A veure, quan la veieu direu si sí o si no. A mi m'ha servit, com a mínim, no? I si fes jo la història de la crítica, segurament tiraria per aquí, o partiria d'aquí i veuria si trobo una manera millor, no? I llavors l'interrogant del títol té aquesta idea de la parcialitat aproximativa, és a dir, jo no m'atreveixo a dir de l'actualitat, de la permanència, seguríssim, no? Ofereixo aquesta opció i a més plantejant doncs la qüestió de què passa amb el llibre com a objecte, no? Què ha passat històricament i què passa amb l'actualitat. 1991, per què? Perquè el meu punt de referència és la Biblioteca dels Marges Crítica, que va aparèixer aquell any i que dirigida pel Jordi Castellanos, teniu allà una foto preciosa del Jordi al seu despatx, publica en dos anys tres llibres que per mi m'han donat la pauta de la classificació. El 91 surten Novel·listes i narradors del Josep Ixart a cura del Daniel Cassany, i jo trenco una llança a favor de la feina dels investigadors, naturalment, i per tant quan veieu la feina feta surt la foto de l'autor però també de l'investigador en qüestió, encara que sigui més petita, naturalment. I després surten d'en Francesc Parcerisses, que el tenim aquí, L'objecte immediat, i l'any següent, el 92, del Josep Maria Benet i Jornet, La malícia del text, no? Llavors, només amb aquests tres llibres ja es veu que els llibres de crítica o bé recuperen la tradició, cas de l'Ixart, o bé se situen en el present per preservar i endreçar una tasca crítica feta normalment en uns anys, en un període mínimament dilatat de temps que ja et permet un cert gruix de material, sí? Aleshores, aquests tres llibres em donen a mi, aquí hi ha una mica de descripció, el de l'Ixart són 12 textos, no sempre periodístics, ja comencem, perquè clar, com que estem antologant i posem altres materials, no? Però sí que són sobre literatura narrativa d'entre el 1878 i el 91, i per tant ens estan donant materials, ens estan fent accessibles allò que reclamava el Triadú, una sèrie de materials que si no hem d'anar a buscar a la hemeroteca i que costen molt de trobar, no? D'un referent de primer ordre, no? Allò quan estudies literatura catalana contemporània i comences per allò, la narrativa, Narcís Oller, i surten sempre els dos crítics, no? L'Ixart i el Cerdà. Jo, com a mínim, això d'estudiant ja, primer de carrera, com aquell que, no? Ja els coneixes. I després, en el cas d'en Francesc Parcerisses i en Josep Maria Benet i Jornet, doncs són textos publicats en llocs com els Marges, Serra d'Or, Reduccions, Estudis Escènics, Lluc,
en plataformes molt diverses, també n'hi ha d'inèdits o de llegits en actes concrets, algun pròleg, també he publicat altres materials, llibres col·lectius, i en aquest cas són textos entre els anys 70 i el 1990. En el cas de l'objecte immediat sobre poesia contemporània, amb dues excepcions, el Pla i el Villalonga, i en el cas del Benet i Jornet, narrativa i teatre. Llavors, què em donen aquests llibres? Resulta que els llibres de crítica fan una selecció de textos publicats, als quals hi poden afegir altres materials, però parteixen de textos publicats. Hi ha una justificació general per què, no?, es recullen aquests textos en forma de llibre, que pot ser més acadèmica, com en el cas de la presentació que fa Cassany del llibre de l'Ixart, més explicativa, com la que fa el Francesc Parcerises, o més personal, com la que feia el Benet i Jornet. No? Tenen estils molt diferents, però en tot cas sempre hi ha aquesta presentació justificativa. Revisió formal és el mínim, ja que et mires els textos i fas alguna correcció, no?, si cal, ortotipogràfica, de puntuació, és el mínim, però el del Benet i Jornet ja obre la porta, la possibilitat de retocar, perquè ell hi posa en cursiva uns comentaris afegits cada vegada que posa un text, no? Per tant, tenim uns llibres que tenen aquesta estructura de presentació i antologia, ordenació dels textos amb criteris variables i sempre donen la procedència dels textos en aquest cas, cosa que et permet anar a confrontar amb els originals, no?, o anar-ne a buscar més si cal. Llavors, ara sí, la panoràmica, ja em queden 5 minuts, no? La recuperació del passat, aniré molt de pressa, podreu llegir moltes més explicacions sobre els exemples en el text escrit, d'acord? Ha esmentat el Xavier Pla, el Just Cabot, doncs el primer exemple, quan es van, els estudis sobre els anys 20 i 30 van començar, no?, a desenvolupar-se ja fa anys, doncs un dels resultats d'aquesta feina és la publicació de tot de materials crítics que ens ajuden a conèixer la nostra pròpia tradició, a recuperar aquest passat. No? Tenim les indignacions i provocacions del Just Cabot, que era l'injust Cabot, que li deien, director de Mirador, en un recull que també té textos periodístics i assajos, però la majoria són, el gruix principal són allò, crítiques, no?, ressenyes de llibres i crítiques d'art de Mirador del Just Cabot, tot això compilat pel Valentí Soler, que el teniu aquí sota, no? Després, aquest llibre és del 92, el 96 surt Buirà, que és un recull de les col·laboracions de l'Armand Obiols amb aquest pseudònim a la nau, recollides pel Josep Maria Balaguer, que el que fan és donar-nos la peça crítica de tota l'activitat del grup de Sabadell, Trabal, Oliver, i per tant, narrativa, teatre, etc, etc, però crítica també, no? La importància que el grup donava a aquesta disciplina. Després, l'any 2008, surt aquest llibre, Incitació a la lectura, articles de crítica literària, que recull textos del Maria Àngels Anglada. La majoria no són ressenyes, però, clar, m'havia de sortir alguna dona també, no?, per aquí, perquè les dones ja ho veureu que no hi surten gaire. I aquesta feina l'han fet l'Eusèbia Llença, i el Francesc Huguet, que els teniu aquí sota. I el 2010, en la línia de la recuperació dels crítics dels anys 20 i 30, doncs surt Defensa de l'avantguardisme, del Lluís Montanyà, que era el crític més vinculat als moviments d'avantguarda, no?, i la feina la fa el José, ara no em sortirà el nom, tenim la foto aquí, a veure si trobo la xuleta. El segon cognom és Senés, el primer José Herrero Senés, no?, que recull una cinquantena d'escrits del Lluís Montanyà. Per tant, aquests són exemples de reculls que apareixen de textos que s'han hagut d'anar a buscar a les hemeroteques, en els arxius, i que ens fan el favor de facilitar-nos-hi aquest accés. No? El segon, dins d'aquesta línia grossa de recuperació del passat de la tradició, també hi ha la reedició de llibres que els autors van publicar en vida. No? I aquí he triat tres exemples i ens repetim, però és que són els noms fonamentals, ho sento. No? I a més, com que sabia que vindrien aquí unes companyes, doncs és allò que diu. I també perquè les figures dels crítics són de primera línia, eh? A veure que no estem aquí fent només propaganda de les amigues i dels llibres que fan.
tenim el Joan Hostalric entre la vida i els llibres. L'Hostalric és una figura intel·lectual de primer ordre en aquest país. Quants estudiants el coneixen avui en dia, no? Doncs quan el centenari del seu naixement es va reeditar aquest volum, que era la primera entrega d'un projecte d'obra completa que ell tenia, que va publicar l'any 26, i l'any 96 torna a sortir a càrrec de la Isabel Gran, no? Un altre exemple del 36 en Lectures Europees, del Ramon Esquerra, el crític que introdueix el mètode comparatista a Catalunya, el crític que s'ocupa de l'actualitat estrangera i era catòlic. Allò que dèiem, ara no se sap ben bé qui és qui. En els anys 20 i 30 els grups estaven molt ben definits i tothom sabia per qui i per què, per quin model de país i de cultura estava treballant. Això ens ho feia molt més fàcil, no? En aquest cas, el Ramon Esquerra és un referent de primer ordre, també una figura intel·lectual d'una talla espectacular, i la Teresa Iribarren l'any 2006 va recuperar aquest Lectures Europees. Teniu les cobertes de l'edició original i de la següent. I molt recentment, el 2020, fa només 3 anys, el Sam Abrams edita Créixer i esperar, que recull dos llibres del Joan Teixidor. Un que és Entre les lletres i les arts, que és de l'any 57, i 5 poetes, que és del 69. I el Sam Abrams els ajunta. Val a dir que el segon llibre són bàsicament conferències, però el primer sí que hi ha tot un gruix de material que prové de publicacions periòdiques, sobretot de Destino, que és una revista fonamental de la postguerra, i per tant un material també que gràcies a aquestes edicions ara tenim molt més a l'abast. Infinitat. Evidentment, només per parlar de tres puntes de llança, tenim el Riba, tenim el Ferreter i tenim el Fuster. I clar, el Riba, per exemple, tenim l'obra crítica recollida de les seves obres completes, i dels marges, per exemple, se n'ha fet alguna edició, com la de l'Observador, que teniu aquí. Del Ferreter i el Fuster ja fa temps que se'n reivindica l'obra com a crítics, no només el Ferreter poeta, sinó també el Ferreter crític, i amb el centenari, el 2022, han sortit tot de materials, i entre les novetats que han sortit, ha sortit aquest Donar nous als nens, a càrrec de la Marina Porres, i el figura d'assaig del Joan Fuster, que no me'n recordo mai del nom del crític que se n'ha ocupat, de l'Antoni Martí Monterde. En aquesta col·lecció de Coma Negra, que es diu Autories, que resulta que també té Pedra de Toc de la Campmany, o Sota el signe del drac de la Maria Mercè Marçal, que no van fer crítica, ressenya pròpiament dita, però que són dues autores de primer ordre a l'hora de dir les veritats, també, de la literatura catalana i de fer reflexió literària, no? I em semblava interessant esmentar-les aquí, però d'això no en parlo, això queda fora de la meva classificació, això queda per la història futura de la crítica catalana, no? I hi ha altres llibres, com aquest del Paisatges poètics del Romanticisme al Noucentisme, de Josep Maria Llompart, o Les arts i els artistes, del Francesc Pujols, tot i que aquí parla més d'art que no de literatura, però també hi ha ressenyes, no? En fi, tot ho podreu llegir amb més calma i amb més detall. Pel que fa a la segona línia, recuperació de la tradició, o volums que recullen textos que no havien estat prèviament recollits, o reedicions de llibres publicats en el seu moment pels seus autors. Quan parlem de la segona línia, de preservar i endreçar el present, tenim molts exemples actuals, des dels anys, des del 91 fins al 2022, que és el que m'he mirat. En fi, de l'Àlex Broc, per exemple, només n'he anotat dos, però n'hi ha molts més, no? Aquest Forma i idea en la literatura contemporània sobre poesia catalana, que el que fa és aplegar textos que ha publicat prèviament a la premsa, juntament amb altres materials, en el primer cas en blocs per gèneres, poesia, narrativa, etc, etc, i en l'altre cas sobretot sobre poesia, no? Ell mateix ens en pot parlar. I l'Àlex, si em permets que la informalitat no el tracta així més cordial, sempre en les seves presentacions reflexiona sobre el sentit, no?, de recollir aquests materials, i la necessitat, també ho subratllava l'any passat en el primer seminari de crítica, que això no quedi en aquests espais més difusos i dispersos, no? I la dificultat de trobar editors, també, esmentaves l'any passat. Tot i ser editor. Tot i ser editor, imagina't. Imagina't. Les temes editorials han posat tardant molt l'edició dels meus llibres. Imagina't, no? Aleshores,
L'altre crític que esmentava, el Joan Triadú, hi he posat dos llibres, La ciutat dels llibres i Atentament. En el text, ho explico més, la proposta d'estructuració és diferent en un cas i en l'altre, però el Triadú el que fa és justament dir que recull aquests textos per fer-los accessibles, però també perquè té la voluntat de que s'hi vagi veient el mètode que hi ha al darrere, no? Aquella mena d'aproximació particular que d'una manera o d'una altra cada crític té i que també, quan revisa el seu propi material, pot deixar explícita, no? Anem per un crític valencià, no? Vicent Alonso, Les paraules i els dies. Aquest és un recull una mica especial perquè només la part de les paraules són ressenyes i, en canvi, els dies són reflexions més generals. I en aquesta primera part encara hi ha ressenyes d'obres en castellà. Vol dir que llavors el Vicent Alonso són la minoria, eh? També està treballant pel mercat en castellà, que és un altre tema que aquí tenim molt barrejat. Lectors catalans que llegim en castellà, però en fi, en termes de literatura sabeu que són dues literatures diferents i per mi són dos mercats diferents, encara que s'interrelacionin i s'interfereixin, no? Després tenim del Fred Mondria el Nabokov and Co. Aleshores, aquí sí que són ressenyes, o sigui, aquest és que em compliria els paràmetres que he definit pràcticament, si no fos perquè també ressenya alguns llibres en castellà, d'acord? I per tant també treballa pel mercat espanyol. Després tenim aquí el Jordi Llobet, no? Brins de literatura universal. Aquí el que ha fet el Jordi Llobet és recollir un centenar i mig de les seves col·laboracions a la premsa en dues seccions concretes, no? Sobre literatura universal, però traduïda al català, des de la convicció de la importància també d'estar al cas del que passa a nivell internacional, no? El mirall dels llibres del Xavier Lloberes, i he d'anar acabant, bueno, ja ho veieu, Països de paper, foc creuat, aquí hi ha crítics nascuts des dels anys 40 fins al pràcticament als anys 80, eh? L'Albert Ventura, que és aquest del final, el foc creuat, no, el penúltim, doncs és un autor que ha treballat des del Camp de Tarragona i que ha recollit aquest llibre justament des de la consciència que els mitjans digitals són molt més volàtils que els mitjans impresos, paradoxalment, i aleshores ell ha recollit la seva tasca crítica fins al 2017 amb la intenció justament que això no es perdi. I l'últim és aquest Jardins Secrets del Pons Puigdevall, no? Que és del 22, que són tot de ressenyes i també llegeixes, i quin problema? No dona les referències d'on han sortit originalment les ressenyes. Ell diu que les ha reelaborat en algun cas, llavors no ho pots comprovar. Dona les referències dels llibres que ressenya, és una pista, però per favor, crítics, que recolliu la vostra feina, poseu la procedència dels textos. No? Són llibres molt variats, amb maneres de llegir molt diferents també, no? Que posen més l'accent en unes qüestions o en unes altres, però que una història de la crítica catalana hauria d'analitzar en profunditat justament per veure si hi ha tendències, no? I quines són d'alguna manera les qüestions de fons que es tracten de manera preeminent. Les exclusions, clar, aquí, per exemple, El gos del poeta, no? Que és un llibre de l'any 94, que té una intenció bàsicament provocadora, perquè diu que els crítics som una gent que no som pràcticament analfabets, no? Però que recull textos de molta gent, per exemple, el Joan Ferreter, i clar, per exemple, això em quedava absolutament a fora perquè no lligàvem per res en la classificació. Després de l'Isidor Cònsul, l'enyorat Isidor Cònsul també, llegir i escriure papers de crítica literària, li diu papers de crítica literària però és un curs i un assaig i llavors fa 7 textos sobre 7 autors per publicar-ho en llibres. Segurament com que era editor ho tenia fàcil, eh? Després, el Gonzalo Pérez de Olaguer, que és una persona, un crític, era una persona de referència en l'àmbit de la crítica teatral, no? Clar, tot i que els anys difícils del teatre català neix de la seva activitat a la premsa, barreja memorialisme també, no? Són com unes memòries del teatre català passades per la seva experiència i per tant tampoc no m'encaixava, no? O del Toni Sala, aquest llibre que són lectures personals,
o del Vicenç Pagès, El llibre de l'any, que és un llibre que parla de llibres, però seguint el curs de l'any, per tant no l'actualitat literària, no? Llavors l'eix és un altre. O Els clàssics revisitats, que neix d'una secció a la revista de Girona, però que ell mateix explica que quan van idear la secció ja van pensar en el llibre. Llavors, no és l'actualitat, sinó donar nova vida als clàssics, no? Altra vegada, el Pons Puigdevall, Els convidats de pedra, recull de textos periodístics, però sobre autors marginals de la tradició, no ressenyes de llibres que han sortit, no? O de Lluís Maria Tudó, El diàleg imaginari, que és un llibre deliciós, però que barreja la biografia, el memorialisme, l'assaig, és un híbrid molt difícil de qualificar. També queden fora els estudis literaris, com per exemple aquests fruits de les jornades de la Societat Catalana de Llengua i Literatura, que són sobre la poesia, la narrativa, el teatre, i ara l'assaig està en curs de publicació, o un llibre com el Codi Torbat de la Marialí de Pons, que recull tot de treballs acadèmics publicats en revistes, però que són bàsicament ponències presentades a congressos, etc, etc. I volia parlar una mica més del llibre de Xavier Pla, El soldat de Baltimore, però no molt tinc temps, perquè és, amb el teu permís, des del meu punt de vista, que ens podem discutir cordialment, un híbrid que parla molt clarament d'aquestes fronteres difuses entre l'activitat crítica que es fa a la premsa i després l'assaig, la reelaboració que pots fer de tots aquests materials per acabar donant-hi forma de llibre, no? I en el text ho trobareu molt més explicat. Per tant, aquests no s'ajusten a la meva classificació, però són llibres interessants que hauríem de tenir en compte, crec jo, en una història de la crítica que fos realment una història àmplia i que contemplés totes aquestes dimensions. Llavors, podeu dir, a veure, un joc, a veure si m'identifiqueu els crítics que hi ha aquí. No? Home, si hi havia l'Ixart, el primer que deu ser el Cerdà, i després hi ha el Jaume Brossa, després hi ha el Joaquim Folguera i el Joan Ferreter de Jovenet. Ah, són els quatre de dalt. De baix, la Dolors Uller, el Julio Ricardo Trigo, el tercer no me'n recordo mai, espera que miro, el Ripoll, el Josep Maria Ripoll, i el Pere Ballart, que el tenim allà, que també ha fet una feina que hauríem de tenir en compte si fem la història de la crítica, van sortir en relació amb la teoria de la literatura. I els més joves, els nascuts dels anys 70 cap aquí, que estan fent una feina molt interessant, no? L'Anna Carreras Aubets, l'Anna Vallbona i Puig, el Jordi Marrogat Domènech i l'Adrià Pujol Cruells. Aquesta gent col·laboren a l'Ara, el Núvol, el Punt, Serra d'Or, el País, el Temps, els Marges. El Jordi Marrogat és redactor cap de la revista Els Marges, que encara existeix, de l'any 74 ençà. I l'Adrià Pujol col·labora al País, a la revista Girona, etc. En fi, espero bàsicament haver posat qüestions, encara que és una presentació bàsicament descriptiva, però crec que hi ha qüestions de debat que surten aquí, no? Per exemple, aquestes dificultats evidents de delimitar el corpus, com ens ho fem això, no? Vull dir, realment, com fem una història de la crítica que contempli totes aquestes dimensions, més enllà de definir uns trets comuns procedents bàsicament d'aspectes formals, no? La poca presència de les dones, fins ara, si més no. I per exemple, jo crec que l'Eva Vázquez, que avui no és aquí, hauria de fer un llibre sobre el que recollís la seva crítica, perquè és, des del meu punt de vista, és una persona que afina molt i que fa una feina molt interessant, i els altres també, però vaja. Crítics importants que no hi són, absències que podeu retreure, no? Totes les que vulgueu, gent que digueu, n'hem de parlar, perfecte, no? Llibres que caldria incloure. I aquí no ho heu vist, però en el paper ho veureu, el paper clau d'algunes plataformes periodístiques i editorials. O sigui, qui ha publicat aquests llibres de crítica? No tothom publica llibres de crítica. I per tant, i totes les altres coses que vulgueu posar sobre la taula. I acabo ja. Acabo amb tres citacions de tres crítics de tres generacions que per mi posen damunt la taula tres qüestions fonamentals que ens reorbiten els mots de la Rodoreda, no? S'ha de dir si el rei va despullat. La primera és del Just Cabot i parla de responsabilitat.
la responsabilitat de la crítica. Diu, allò que ocupem ens crea unes responsabilitats. Ens devem des de si en part al públic, però en tot a les lletres. És a dir, el que és important és la literatura. Sí? I la feina del crític no ha de perdre mai de vista això. El que és important és la literatura. Després de l'Àlex Broc, el treball d'un crític és la suma de peces molt diverses que de tant en tant cal reconstruir per fer-lo perceptible. S'han de publicar llibres de crítica. Necessitem que els mateixos crítics feu aquesta feina, fem aquesta feina, per facilitar després l'articulació de la tradició. I finalment, el Francesc Calafà, d'aquest Països de Paper, que no he comentat, té una afirmació que és aquesta. La crítica en el seu conjunt aspira a ser la consciència de la literatura, perquè públicament assenyala, valora i qüestiona, en el bon sentit, afegiria jo, les aportacions dels escriptors. I gràcies.